Sota aquest títol, en Miquel Castells escrivia un article a La Vanguardia del 29 de gener sobre la primera revolució als països islàmics, el resum del qual fora, més o menys, que la comunicació del futur ja s'utilitza en les revolucions del present. Tot va començar amb un fet dramàtic que va desencadenar tota la indignació continguda i en 3 setmanes va ser possible enderrocar el dictador Ben Ali, que ja feia 25 anys que dirigia Tunísia. En tot l'entrellat de manifestacions i informacions, van tindre una part important dels mitjans de comunicació que, amb eficàcia, varen desmuntar tot el batibull de la censura i la repressió. El Yazira i la BBC anglesa varen crear un sistema interactiu amb la informació rebuda via internet per part dels ciutadans i van fer una barreja interactiva de televisió, internet, ràdio i telefonia mòbil. Evidentment, l'origen de la revolta no va ser la comunicació, però sí l'encenall que va fer esclatar la flama en una societat abatuda per l'atur més del 40%, la misèria, la manca de llibertats, etc. Veure per televisió com la gent, després de 18 dies de manifestacions pacífiques, s'alçaven amb la victòria, va ser una joia. I eren tots majoritàriament el jovent. Hi havia també totes les creences islamistes, cristians i també l'exèrcit, que després de 72 morts es va negar a disparar contra el poble. Desitgem de tot cor que aquests pobles, que estan lluitant ara per la democràcia, la pau i la llibertat, triïn governants capaços de donar-los tot el que es mereixen.